estem planxats, que hi ha un retras de 2 hores. El transport aquí va de puta mare. I pensàvem que això passaria amb els busos, els trens... No, és que tots anaven bé i jo dic, ui, que no diguin cara a la porta quan queda un quart d'hora i de cop, delay, 1 hora, 3 quarts. Ole, tu, arribarem a les 9 de la nit. I a les 3:30 el trekking cap a Bromo. I bé, iupi! I després del trekking 6 hores de cotxe per anar a l'altre. Que Vale. bé! Mata una setmana. Hòstia, ara que faltava. Bon dia. Són les 3:30 quasi i ens n'anem a veure el volcà. A veure si acabem amb les nostres vides aixecant-nos tant d'hora. No fem hores de son seguides i anem fent capcinades pel camí i no acabes de descansar. Vinga, va, let's go. L'hora punta, l'hora de resar. Ok. Qué romántica mi vida, la música en directo. Què? Amb gana ara? Sí, amb gana hi són. Bueno,
El menjar és remediable, la gana, però el dormir ens espera un dia dur, demà. Demà a les 12 de peu. Demà, diem demà, però és d'aquí unes hores. Pasito a pasito, suave, suavecito, no vamos soltando, ritmo con ritmo, repite mi belleza, con desinteresa, me quedas feliz, toda mi cabeza. Pasito a pasito, suave, suavecito, no vamos soltando, ritmo con ritmo. Portar tota la roba que portem a la maleta i que no utilitzarem al final per no un espai de la nostra jaqueta. Que és aquesta que està... sembla nova, eh? Sí, és de 50.000... ha fet per 50.000 mans com a mínim. No, 50.000... Eh? 50.000 cossos, no? Bueno, o sigui, tu encara tens sort. I la meva? Hòstia, allò és tenir sort, llavors. I la meva. Va tota petita. Joan. És el que hi ha. A veure què tal. Ja. Hola. Què tal? Aquí hem arribat quasi a la cima. Hello. Hola, hola. Vamos locos. Joder, tanta peña baixant, tio. Say cookie. Hostia la puta, chancho. Ja hem arribat a Bali. Quins plantassos. A veure, per on comença, Joan? Per on comença? Pantaló i barret. Creo que no sé si menjarà això. Ja fas una altra cara, mi home. Ai, quina habitació més bonica i pulcra, amb pètals de flors. No! Has destrossat el cisne. Que vas a la cerimònia d'aquestes balineses? Que es posen flors a les orelles?